El pla és la unitat bàsica de l'audiovisual. Anem a veure què passa quan combinem diferents plans. Doncs que tenim una escena. Una escena es delimita perquè l'acció passa en el mateix temps i en el mateix espai. Mirem un exemple. En aquesta escena de la pel·lícula El mestre que va prometre al mar, tenim una escena en què els alumnes i el professor estan a dins de la classe i arriba un fotògraf per fer-los una foto. I aquí ja estan a davant de l'escola, fora al carrer. Per tant, hem canviat d'una escena a una altra escena, perquè hem canviat d'espai. I diverses escenes juntes formen una seqüència. Una seqüència és una part de la pel·lícula que explica una mateixa acció. Per exemple, en aquest cas, la seqüència en què els alumnes es fan la foto de grup. O penseu en una pel·lícula d'acció. Sempre hi ha una seqüència d'una persecució. Són diferents escenes, perquè passen en diferents llocs, però tot plegat és la seqüència de la persecució. Sí? Per cert, quan una seqüència està filmada en un únic pla, és a dir, sense parar de gravar, en diem pla seqüència. I totes les seqüències juntes conformen la pel·lícula.